Fer créixer el parc hoteler de Tarragona i invertir en patrimoni per impulsar un turisme de perfil cultural és un dels arguments que l'alcalde Pau Ricomà ha posat sobre la taula per reivindicar el potencial turístic de la ciutat i com un dels eixos de treball del seu mandat. Estem treballant amb bon ritme perquè el parc hoteler de Tarragona tingui un creixement rellevant. Però el nostre model no serà la massificació, sinó la sostenibilitat, l'aposta per un turisme amb sentit cultural. Ricomà també ha argumentat que el consistori treballa amb la Generalitat per definir millores als polígons industrials, començant pel de Riuclar, on preveu invertir 150.000 euros en asfaltatge. Són només dos exemples de projectes engegats durant un primer any de mandat en minoria, marcats per fets excepcionals, com els accidents de Miassa i Iqoxe o la crisi de la Covid-19. Moments complicats, però que han servit per reforçar els lligams dels socis de govern i que l'alcalde considera que s'han gestionat amb encert. Què hem demostrat, crec jo? Pues, capacitat de treball i esforç. Hem gestionat moments molt complicats. Crec que ningú pot apel·lar a una experiència pretesa, perquè jo crec que tots els hem enfrontat de cara i hem fet que els engranatges funcionessin. Hem demostrat també capacitat de diàleg polític. Som un govern de minoria, ho sabem, però que hem pogut pactar amb tots els partits, gairebé, amb tots els que han volgut sumar per Tarragona. Precisament el diàleg i la transparència són dos dels arguments que l'alcalde ha assenyalat com a pilars del govern que lidera, un govern del canvi que, diu, vol dibuixar una ciutat cuidadora a través de la cohesió i la sostenibilitat, on l'eix en siguin les persones. Objectius genèrics fixats en el marc del balanç d'un primer any que ha servit per dibuixar les estratègies de futur.